possibilitats que tenim d'exportar un mapa mental fent servir un ordinador o bé paper. Si volem fer servir paper, senzillament exportarem com a PDF o com una imatge JPG o bé allò que ens convingui. Si volem exportar en format de fitxer, hem de veure que hi ha en principi tres maneres. Dos fan referència a lo que seria una exportació amb HTML, més o menys senzill. Un altre grup faria referència a lo que seria o bé o Flash o bé JavaScript. Si mirem la manera més senzilla, seria la primera, ens portarem com si fos text. Senzillament tenim una imatge a la qual es pot veure a la llista dels elements exportats. Hi ha el títol, hi ha un esquema que ens pot servir o bé per imprimir o bé per copiar o per passar-lo directament a l'aplicació que a nosaltres ens interessi. Una altra possibilitat seria el treballar amb HTML seleccionable. Fixeu-vos que en aquest cas tenim un esquema més ric que abans en quan podem agafar qualsevol dels elements i expandir-lo. És a dir, això seria contraure globalment, això seria contraure cada una de les rames i tenim un esquema amb possibilitats de fer una presentació força interessant. Podem obrir-lo o tancar cada una de les presentacions o cada una dels esquemes que nosaltres tenim. Una altra alternativa seria utilitzar el Flash. És a dir, el Flash és més potent en quan fixeu-vos que hi ha una botonera a l'esquerra que nosaltres podem navegar el mapa a través d'aquesta botonera, podem cercar dintre de la botonera o també tenim a la part superior uns controls que ens permeten fer més petita la presentació si és que ens interessa. Una altra opció seria tindre-ho com una HTML seleccionable. Observeu que en aquest cas és pràcticament com si nosaltres tinguéssim el mateix mapa conservant els hipervincles i conservant el format. L'avantatge d'aquí és que tenim, per exemple, un tipus d'esquema on el qual veiem a la part superior esquerra el nom de la presentació, del mapa, i el mapa podem veure'l tot sencer. Una altra opció seria treballar-lo com si fos diguem una presentació amb tipus JavaScript. Aquí, en aquest cas, observeu que s'ha perdut una imatge, cosa que sovint passa amb aquest tipus. Observeu que es podem moure a través de la presentació i anar veient què és el que hi ha. No es conserva exactament tot. Per exemple, aquí podem veure el contingut a la part inferior si cliquem. Observeu que al fer un clic on teníem informació podem veure a la part de baix com ens surt aquella informació que hi havia annexada en el node aquest. Observeu les portades dels documents que correspon a aquest element. Això és força interessant perquè tota la informació que posem afegida, aquesta informació es conserva i ens permet de treballar de manera bastant correcta el mapa.